El president de la Generalitat, Carlos Mazón, ha celebrat la signatura de l'acord d'estabilitat laboral amb els sindicats CESIF, UGT i Comissions Obreres en la Mesa General de Negociació. Ha destacat que aquest acord representa un hit important per a l'administració pública, ja que estableix un camí cap a una gestió més eficient i compromesa amb oferir un servei òptim als ciutadans. Estoy muy orgulloso de que vayamos a hablar con certeza y con seguridad de estabilidad para los servidores públicos. Mazón ha reconegut l'esforç conjunt dels sindicats i les diferents conselleries, destacant que l'acord és fruit d'una tasca transversal i responsable. Estoy muy satisfecho de que empecemos con un marco cierto, claro, medido en el tiempo, tasado y trabajado por todos y por todas durante estos meses para llegar a este punto de arranque. Ha expressat la seva satisfacció i compromís amb els resultats assolits en les negociacions, enfatitzant que el pacte contribueix significativament a l'estabilitat laboral, la reducció de la temporalitat i la bretxa salarial. Estoy muy contento y estamos muy orgullosos, pero muy comprometidos de que vayamos a hablar de reducir la temporalidad en la prestación de los servicios públicos, de que vayamos a hablar de la brecha salarial y que la abordemos. El president ha subratllat que l'acord no implica un suport incondicional, ja que la ciutadania espera resultats concrets que milloren la qualitat del servei públic. Los ciudadanos tampoco nos dan un cheque en blanco, porque esperan lo mejor de nosotros. No de Consell por un lado y de representantes sindicales por otro, sino de todos juntos. Porque se trata, en definitiva, de la mejora sustancial del servicio público que prestamos a las ciudadanas y a los ciudadanos, entendiendo que todos los que estamos aquí no somos un fin, sino un instrumento para prestar el mejor servicio público posible. En aquest sentit, ha ressaltat la importància d'implementar polítiques d'avaluació per a garantir l'eficàcia i l'eficiència de l'administració, destacant la necessitat d'una corresponsabilitat entre totes les parts involucrades.